Una quinzena d'alumnes han iniciat un nou curs del Pla de Transició al Treball, el PTT, un programa de formació i inserció laboral impulsat des del Departament d'Educació i amb la col·laboració, en aquest cas, de l'Ajuntament de la Selva i l'Institut Joan Puig i Ferrater, orientat a joves d'entre els 16 i els 21 anys que no han obtingut el graduat de l'ESO. Gràcies a la bona rebuda dels darrers cursos, enguany s'ha decidit donar continuïtat al perfil professional d'auxiliar en obres d'interiors i pintura. El curs té una durada d'un any acadèmic, s'imparteix en la seva pràctica totalitat a l'edifici municipal de l'Hort d'Iglesias i està estructurat en 3 blocs. Un mòdul de formació general amb assignatures genèriques com llengües, matemàtiques o socials, un altre de formació professional en matèries de caràcter més pràctic amb què podran aplicar tots els coneixements que hauran treballat a les aules, i un darrer de pràctiques a l'empresa que arrencarà previsiblement a partir del mes de març. Amb el recent canvi en el currículum dels plans de transició al treball, a partir d'aquest curs s'afegeixen 20 hores més a aquest darrer bloc. Aquesta formació és d'un any, en canvi els graus mig i superiors són 2 anys. Aquest és un grau bàsic, és el primer nivell. Són 1.000 hores, però les pràctiques, en comptes de ser 180, les pràctiques en empreses són 200, o sigui, s'ha ampliat la franja de pràctiques. Llavors s'ha reduït la part teòrica i pràctica aquí, però aniran a veure el món laboral amb empreses que el dia de demà pot ser que segueixin treballant amb ells o no. Alhora, aquest canvi en el pla docent ha portat el Departament d'Educació a proporcionar un professor més a jornada completa al centre Salvatà, amb el qual actualment el programa compta amb una plantilla de 2 professors per atendre les necessitats de la quinzena d'alumnes, un fet que permetrà oferir-los una atenció més personalitzada. Durant aquestes 2 primeres setmanes de curs, l'alumnat, provinent de països com el Senegal, Gàmbia, Sudan, Algèria o Espanya, s'està familiaritzant amb el vocabulari tècnic i el material que faran servir pròximament a les sessions pràctiques, que tindran lloc a una zona degudament delimitada als jardins de l'Hort d'Iglesias, a tocar de l'Avinguda de la Llibertat. El que se vol aconseguir és que primer que coneguin totes les eines que s'utilitzaran com a auxiliar de paleta, podem dir. La major part de la seva feina serà auxiliar de paleta. Des de començar replantejant un paviment o un enrajolat d'una paret, a fer la pasta, un morter, un aglomerat, un formigó, per poder-ho aplicar a l'obra. Tant sigui de rehabilitació, de reforma, que és el mateix més o menys, o d'obra nova. Tal com es va fer en el curs anterior, s'ha privat l'ús dels telèfons mòbils als alumnes durant la jornada lectiva, inclosa l'hora del pati. El perfil d'auxiliar en obres d'interior i pintura només s'ofereix a la Selva i a Tarragona en tota la demarcació i presenta una gran demanda de gent qualificada en el gremi de la construcció.